Benvolgudes famílies. Aquest vídeo és per desitjar-vos un bon curs. Un curs que, com sabeu, s'ha iniciat de forma diferent, una mica complicat, però que segur que el portarem a terme amb moltes ganes i molta il·lusió. Tot l'equip docent estava desitjant de tornar a l'escola i treballar amb els nostres nens i nenes. Per això pensem que tot anirà molt bé. Només recordar-vos que aquest curs, sobretot, és molt important que si el vostre nen o nena es troba malament, es troba que té febre, mal de coll, té mocs amb febre, qualsevol símptoma associat amb el Covid, doncs és important que el mantingueu a casa, per no portar-lo a l'escola i tornar a trucar-vos dient que el nen no es troba bé, perquè així podrem evitar algun tipus de contagi. Això per una banda. També és molt important mantenir descarregada l'aplicació d'Inantia. Com sabeu, és l'eina de comunicació que tenim amb vosaltres. Per aquest mitjà comunicarem qualsevol tipus de comunicació, tant referent al Covid com referent d'altres temes que, com sabeu, us comuniquem molt assíduament. També dir-vos que estem agraïts de com les famílies han acceptat la forma organitzativa que tenim de les entrades i sortides. Com veieu, ho tenim ja solucionat i els nens entren tranquil·lament i surten també de forma molt tranquil·la. I ara només desitjar-vos això, que tot vagi molt bé i aquí estem pel que vulgueu. I ara deixo pas als meus companys dels cicles que explicaran quina és l'organització del curs aquest any, d'acord? Gràcies. Benvinguts pares i mares de l'Institut d'Escola Mar Mediterrània. Aquest any la reunió d'aula serà una mica diferent degut a la situació excepcional que estem vivint per la Covid-19. A continuació, tots els mestres del cicle on participen els vostres fills, és a dir, els mestres de tercer i quart, us farem un breu resum del que serà el curs d'aquest any. Bé, jo sóc la Eli i sóc la mestra d'Audició i Llenguatge de l'escola. Dels programes que veieu aquí en els quals participem any rere any, aquest any n'hi ha alguns en els quals no hi podrem ser-hi, com és el programa de la cantina. Aquest any la cantina romandrà tancada, per tant els vostres fills i filles hauran de portar l'esmorzar cada dia, i el Viu l'Escola, on participàveu famílies que podíeu venir a fer diferents activitats aquí a l'escola, aquest any això tampoc es podrà dur a terme. Hola, em dic Susi i em coneixeu d'altres anys. Vull que sapigueu que podeu estar molt tranquils perquè cada vegada que els vostres fills i filles entren a l'aula s'han de rentar les mans, s'han de prendre la temperatura. Després, cada vegada que sortim al pati, abans de pujar a la classe, es renten les mans amb aigua i sabó ben rentadetes. Després, les aules es desinfecten cada vegada, taules i cadires, cada vegada, o sigui, 2 cops cada dia. I a part, després la feina que fa la senyora de la neteja, o sigui que podeu estar molt tranquils i tranquil·les que els vostres fills estan molt ben cuidats. Com ja sabeu, aquest curs hem dividit les entrades i sortides en 2 grups. Tercer, per una banda, entra 10 minuts abans, per tant, sempre entrarà a les 9 menys 10 i sortirà a la 1 menys 10, i entrarà a les 3 menys 10 i sortirà a les 4 i 20. En canvi, quart entrarà com sempre hem fet, a les 9 i sortirà a la 1 i tornarà a entrar a les 3 i sortirà a 2 quarts de 5. Dit això, cal recordar que tercer A i quart A entren per la porta principal. En canvi, tercer B i C i quart B i C entren per la porta de la pista. Us preguem que sigueu molt puntuals per tal de poder mantenir les distàncies entre grup i grup i que mantingueu les distàncies de seguretat tant fora de l'escola com dins de l'escola. Hola, soc l'Estefania, tutora amb la Eva de quart C. Us parlaré de les extraescolars. Les extraescolars d'aquí al centre s'organitzen a partir d'un programa que promou l'Ajuntament de Mataró, que és Educa Més, i que us ha arribat un d'Inantia. Si teniu més dubtes, podeu venir a l'escola a les 4:30, que podeu trobar amb en Marc Mas, que us donarà tota la informació que necessiteu. Les permanències aquí a l'escola són de 8 a 9, els preus són 20 euros mensuals i si és un dia esporàdic són 2 euros. Si hi ha un retard són 2 euros també al dia més. Al menjador podeu comprar els tíquets al TPB a l'entrada o també podeu fer la domiciliació i pagar-ho mensualment.
És molt important que us descarregueu l'aplicació del Dinantia, ja que és l'única via de comunicació que tenim entre vosaltres, les famílies, i nosaltres l'escola, ja que pel tema de la Covid, com menys papers utilitzem, millor. Recordeu memoritzar el vostre PIN, ja que el necessitareu per poder autoritzar certs documents que anirem enviant al llarg del curs. Com podeu veure, en aquesta imatge sortim tots els mestres que formem part del cicle mitjà. Estem els 3 tutors de tercer i els 3 tutors de quart, perquè aquest any amb el tema del Covid hem separat els grups. Després tenim els especialistes de música, que és en Jom, i l'especialista d'anglès, que és la Xènia, que són els únics especialistes que entren a les classes. I per altra banda també tenim la figura de la Mai, que és la Eli, també tenim la Blanca com a logopeda del Creda, que aquestes dues entren a una de les classes de quart. També tenim el Ferran, que és el TIS, que ja el coneixeu. També tenim la Marta, que farà l'educació especial al cicle mitjà. I la Berta, que es dedica a fer l'aula d'acollida. Soc la Patrícia, la tutora de quart A, i treballarem aquest curs com els altres anys, de manera cooperativa i mitjançant els racons d'aula de matemàtiques i de llengua. En aquesta circumstància que ens trobem ara, doncs farem una sèrie d'adaptacions per tal de poder respectar les normes de distància i sobretot d'higiene. Llavors, a l'hora dels materials que podem compartir, els desinfectarem abans i després de ser utilitzats, així com també ens rentarem les mans en el seu ús. I després, a la proximitat d'ajuntar les taules i cadires, doncs mirarem que s'ajusti a la distància adequada. Per tant, continuarem treballant d'aquesta manera perquè és en la que creiem i la que més ajuda als vostres fills. L'educació física és una altra de les assignatures que canviaran una miqueta, perquè ara és la tutora del grup l'encarregada de l'àrea. Abans s'encarregava del Marcos, però el Marcos és tutor aquest any, per tant, tant la Susi, la Eva o jo, o també l'Estefania, s'encarregaran de fer l'educació física. Igual manera que anteriorment dit, tindrem molt en compte les distàncies, l'ús de materials i sobretot la desinfecció de les coses que nosaltres podem tocar. I l'eix transversal que farem aquest any està dedicat a les emocions, perquè és un tema que ens agradaria treballar i ens agradaria també que treballéssiu des de casa, perquè durant el confinament es poden observar certes preocupacions, emocions dels nens que no acaben de sortir i això els genera potser un neguit o un malestar que seria important treballar de manera que ells poguessin exterioritzar aquest sentit. Jo sóc l'Eva, sóc la tutora de quart C, juntament amb l'Estefania, ja que faig reducció, llavors una part de la jornada la fa ella i una altra part la faig jo. Jo us vinc a explicar una miqueta sobre el tema de què és el que farem en cas de confinament i quines feines s'enduran. Hem elaborat un dossier, tant pels nens i nenes de tercer com pels de quart, en el que hi haurà un recull de tasques de l'àrea de matemàtiques i un recull de l'àrea de llengua. És un dossier amb problemes, operacions, comprensions lectores, expressions escrites i bé, hi ha feina per 10 dies tranquil·líssimament. Llavors, en cas que tingueu algun dubte o qualsevol cosa, ens podeu contactar sempre via Dinantia i fins i tot per correu electrònic. Hola, bona tarda, soc la Marta, aquest any seré la tutora de tercer B i us vaig explicar una mica el projecte que tenim a l'escola, que es diu SCP, i és un projecte on ens basem en la bona convivència entre els diferents alumnes de l'escola. Aquest projecte té 4 expectatives. La primera és cuidem l'escola, la segona és ens respectem, la tercera és ens esforcem per aprendre i l'última és parlem i escoltem. D'aquestes 4 expectatives sorgeix el nom de CREP. I d'aquí ha sorgit un nino que va fer un dels alumnes de l'escola com a logotip d'aquest projecte. Al llarg d'aquest primer trimestre anirem treballant aquestes expectatives amb els alumnes en diversos exercicis dins de l'aula per tal que ells vagin interioritzant. I al llarg del curs ho anirem treballant també per anar recordant aquest bon funcionament que volem tenir dins de l'escola. Hola, soc la Noemí, soc la tutora de tercer A i us vinc a explicar una miqueta el funcionament de l'agenda. Recordar que és necessari que l'agenda vingui cada dia a l'escola a la motxilla i cada tarda se l'emportaran a casa. És important revisar cada dia l'agenda amb els nens perquè encara no saben bé el funcionament i necessiten de la nostra ajuda. Així que quan arribi l'agenda a casa, mirar-la amb ells, veure si hi ha deures, si hi ha apuntat
alguna feina per fer i ajudar-los. També podem mirar l'agenda perquè ens comuniquem a través d'allà i tant els mestres com vosaltres amb nosaltres ens podeu posar una nota i quan la rebem la firmarem, tant a casa com a l'escola. És a dir, si el mestre us vol comunicar alguna cosa, us escriurà una nota a l'agenda i cal que torneu l'agenda el dia següent firmada. Així sabrem que l'heu llegit. Recordar que l'agenda és una eina molt important de treball i que des de l'escola la fem servir molt i els ensenyarem als nens a fer-la servir. I des de casa és molt important que l'aneu revisant amb ells. Gràcies. Soc la Xènia, la substituta de la Vicky d'aquest any i seré la mestra d'anglès. En tornar de les vacances de Nadal us convocarem en una entrevista personal per tal de fer un seguiment i una valoració del primer trimestre del vostre fill o filla. Recordeu que teniu la disponibilitat d'agafar una entrevista sempre que ho necessiteu, tant telemàticament com presencialment. Com ja sabeu, famílies, aquest curs serà una mica diferent a tot el que coneixem, però podeu estar tranquil·les i tranquils perquè a l'escola seguim amb tots els protocols que es marca tant Sanitat com el Departament d'Educació. Per últim, l'equip de mestres de l'IEM Mediterrània us agraeix la vostra atenció, comprensió, confiança i ajuda en aquest curs tan especial que tot just acabem de començar. Moltes gràcies.